Soc en Sergi, em dic Nawan Dorje, és el meu nom budista, soc monjo de la comunitat del Garraf i m'agrada molt el sol del Garraf. Començarem amb la nostra particular pregunta intel·ligent. A l'hivern també aneu amb els braços a l'aire i amb el pèndol lliure sota la túnica? Això jo crec que en funció de la capacitat de cada monja o monjo de suportar el fred, però que no estem obligats a anar amb el braç en condicions extremes. I sota la túnica? També es pot portar. En el meu cas, no, procuro anar lleuger. Seguint amb costums budistes, per què us canvieu el nom? És tradició, obeix a un canvi de vida. O sigui, hi ha una voluntat de canvi intern i al mateix temps ho acompanyem d'una manera més externa. El fet també de canviar-te de nom doncs, respon a aquest canvi de mentalitat i d'una nova etapa. Aquests noms responen a un paral·lelisme més proper a Toro Sentado o a Manuel del Bé? No, doncs precisament respon més a temes mitològics o temes, com si dir, més pagegístics. Per exemple, en el meu cas, el meu nom és Nawan Dorje i vol dir rei de la paraula indestructible. Tenen uns noms molt romàntics. Amb qui aniries abans de compres? Amb un sacerdot, amb un rabí o amb un imà? Els en portaria tots tres. Jo crec que els individus, bueno, això ho crec jo, crec que totes les religions, totes les tradicions religioses creuen en les persones i en el seu creixement. Per tant, no hi ha distincions. Hi ha molts tòpics vers el fet interreligiós. Els mitjans també eclipsen molts focus del que són conflictes, que aquest transfons doncs, són més aspectes potser polítics, inclús d'altra magnitud, que no té res a veure amb la realitat. Que us hagueu establert al Garraf és una conseqüència del gran número de restaurants xinesos a la comarca? No, la veritat és que el lloc pretenia ser un lloc molt tranquil, que facilités la recerca de l'individu, i evidentment doncs, un espai urbà, potser aquesta tasca no ho podríem fer. I la natura ens garanteix aquest clima i concretament per la gran gent, el desconegut Garraf, doncs posseeix grans valors per poder fer aquesta activitat. Seguint amb aquest tipus de negocis, t'imagines el Dalai Lama comprant un basar xinès? Ho veig difícil, no? Ho veig difícil. No crec que tingués cap problema, però ho veig difícil. Vosaltres teniu l'honor d'haver assolit l'èxit en les llistes de singles més venuts. Per quan, doncs, un duet amb Pimpinela? No crec que ho fem mai, eh? Nosaltres fèiem recitació de mantres i fem recitació de mantres. Nosaltres no ens hem mai intentat mostrar, perquè no ho som, com a cantants, no és la nostra tasca. El nostre missatge i la nostra voluntat era aproximar uns valors i a través de la recitació de mantres i fer arribar un tipus de cultura i un pensament que fos benèfic per la societat. Tot i que Pimpinela segur que afavoreix a moltes persones que li agrada. Ens pots recitar algun mantra per aprendre què és? Om Mani Padme Hum. És un mantra, crec que el més extès, és el mantra de l'amor-compassió, de Chen Resing. Crec que potser és en aquests moments el que careix la societat. Ara bé, també vareu fer un cas de moto, no? Sí, de fet, l'objectiu, el que vam fer, essencialment, és un manual, una reflexió vers la seguretat vial. En particular la conducció i la problemàtica que hi ha darrere la conducció en motocicletes, que potser és un col·lectiu que, bueno, no diré que és més qüestionat, però sí que hi havia una tassa de sinistralitat elevada i sempre doncs, el compartir la via entre cotxes i motocicletes, doncs, els que són motards, doncs, bé, hi ha una certa confrontació ideològica. I a través d'aquest col·lectiu i amb el suport d'un cas, doncs, creiem que era una oportunitat de generar el debat i fer una tasca de conscienciació de la importància de conduir amb una atenció plena. Això sí, déu-n'hi-do les peles que us heu embutxacat amb aquestes accions. I això que sou una ordre religiosa, eh? És un desconeixement que té les persones. Aquesta acció divulgativa per la comunitat li ha suposat una alta despesa i no compensa ni molt menys el retorn econòmic que s'ha generat. Hem invertit més en drenar la importància d'aquesta conducció que el que s'hagi pogut recaudar per uns quants cascos de motocicleta. Per cert, què els diríeu als qui us consideren una secta? També és desconeixement. Bé, en tot cas també hi ha desconeixement del terme. No?
secta avui per avui ha suposat per la gent doncs, una concepció negativa de la paraula. Que s'hauria de matitzar una secta perillosa, perquè secta en si vol dir la part d'un grup, per tant no té una connotació negativa. També entenc que hi ha una gran preocupació en aquest sentit, perquè sí que hi ha moltes corrents i darrere d'això doncs, hi ha moviments a vegades desconeguts i que segurament són nocius, però tot posar al mateix sac doncs, és precipitat, s'ha de conèixer abans d'opinar. Jesucrist sempre ha estat representat molt prim, mentre que Buda està molt més fet. Per què aquesta diferència d'estilisme entre religions? El que és les representacions religioses ho veig molt dintre la cultura. Per exemple, l'apreciació d'un Buda gras és més dintre de la tradició del budisme que s'ha establert, per exemple, a Xina. En el que el fet de ser gras doncs, simbolitza una persona que no passa fam i era l'antídot, d'alguna manera, a la carença que aquella cultura tenia. I suposo que en les tradicions catòliques doncs, exactament el mateix. Vull dir, segons quin tipus, sempre hi ha matisos a la representació de Jesús en funció de la perspectiva dintre de cada part del cristianisme, el catolicisme, evangelisme, etc., doncs tenen cadascú una concepció diferent, però suposo que és part de l'expressió artística. Voldries una Catalunya independent? Voldria una Catalunya universal. Quin consell donaries a Mr. Bean? Que no deixi de riure. De qui portaries un pòster a la carpeta? Un pòster a la carpeta de Buda. A qui enviaries a una illa deserta? A mi de tant en tant. Què és el que més t'agrada del Garraf? Els incendis. La pregunta que humanitza. Quan vas a pixar, què fas amb l'última gota? Esperes a que caigui o te la guardes als calçotets? A la tassa. Ens ha arribat que hi ha algú conegut internacionalment que el podem trobar en aquest monestir habitualment. Digue'ns-ho. Doncs no et creuries qui tenim aquí. Què t'ha semblat la nostra autòpsia? A part de provocadora i picant, divertida. Això vol dir que hi tornaries? Sí, sense cap inconvenient. Què et sembla com tractem la informació i fem les autòpsies? L'humor és un molt bon antídot, sempre i quan no sigui ofensiu i vulgui perjudicar l'altre. Ens estàs tirant una indirecta? No em sentim pas ofès ni maltractat. És que no sempre aconseguim el que busquem en les nostres autòpsies, i menys si ens tracten tan bé com ho has fet tu. Així que molta sort i fins la propera.